La plaça del Centre Cultural El Social ha acollit aquest dissabte a la tarda la 12a edició de l'Spinning Day amb l'objectiu no només de reunir aficionats i professionals del ciclisme indoor, sinó també, i el més important per l'organització, recaptar diners per destinar-los a l'Associació Sant Filippo Barcelona. I la veritat, doncs, amb una acceptació molt positiva perquè a la plaça Vella tampoc sabíem massa si es podria fer realment o no. I la veritat que estem molt contents, amb un aforament una miqueta més reduït, però la veritat que molt contents. Molts dels participants a les sessions ja ho havien estat en edicions anteriors. Vinc cada any per lo que és per la causa, per la enfermedad de San Felipe. Penso que és una causa molt justificable i a més és l'esport que m'agrada, per lo qual doncs gaudeixo del dia per una part i per l'altra. D'altres, en canvi, s'han estrenat enguany amb la intenció de seguir participant en els propers anys. Per mi sí, és la primera vegada. I molt bé, molt bé. Ja hi tornaré perquè, bueno, hem fet una i jo m'he quedat amb ganes de més, però bueno, serà la primera vegada a poc a poc. Alguns dels assistents, a més, han vingut d'altres indrets només per participar de l'Spinning Day. Bueno, coneguts ja en Jordi Font, ja fa anys que venim. És el tercer, quart cop que venim. Que venim. Sí. Ve gent post-cop, bueno, abans del Covid ja venia gent de tot l'estat, gent de tota Europa, inclús. En Jordi realment fot un event espectacular i a nivell nacional. L'organització ha valorat molt positivament la celebració de la present edició, a la que han participat al voltant de 125 esportistes, i han avançat que, si bé tenen en compte la tradicional ubicació de la plaça Vella, no descartaran l'actual emplaçament per futures edicions.